Un camió de les escombraries passa de llarg per alguns contenidors que estan totalment desbordats a la ciutat de Figueres. Està complint amb els serveis mínims durant la vaga d'escombraries que ja suma el seu quart dia. De moment, la negociació entre els sindicats i les empreses que gestionen el servei continua enquistada. El 1 de maig és una diada important per a la ciutat de Figueres. Milers de persones passegen pel centre per gaudir de les fires i festes de la Santa Creu i aquesta vegada ho fan veient com els contenidors vessen a causa del cúmul de deixalles que s'acumulen des de divendres a les 6 del matí, just quan va començar la vaga. Una situació que empitjora i es va agreujant amb el pas de les hores i amb la coincidència de la festa major. Més visitants és igual a més brutícia i més generació d'escombraries. Els sindicats estan reclamant un conveni unitari per a tots els treballadors, però des del consistori ja han dit que és una petició impossible d'aplicar, pel fet que són dues empreses diferents i el personal de l'empresa pública Fisherça acaba d'aprovar un conveni propi. No només això, des del sindicat acusen a l'Ajuntament de vulnerar el dret a vaga contractant personal nou mentre duri aquesta aturada. Una contractació de 8 persones que, segons el consistori, es fa cada any per poder fer front a l'augment de deixalles durant les festes de la Santa Creu. Avui s'ha embolicat una mica més la troca. Des de Figueres denuncien sabotatges a l'enllumenat durant la vaga. L'Ajuntament ha informat a través de Twitter que aquesta nit hi ha hagut afectacions a l'enllumenat i que s'han malmès diferents contenidors.